En aquesta lliçó farem una introducció al discurs d'especialitat. Els diversos àmbits científics generen uns tipus de textos amb unes característiques concretes que cal conèixer. Per això, en cada unitat de xarxa MOOC, dedicarem la lliçó quarta al discurs d'especialitat. En primer lloc, farem una introducció al discurs d'especialitat. A continuació, definirem el discurs científic i els trets que ha de tenir, és a dir, l'estil científic. Finalment, acabarem la lliçó parlant de les diferents tipologies textuals. L'efectivitat de la ciència a l'hora d'adquirir coneixement depèn de l'objectivitat, el rigor i l'exactitud amb què s'aplica el mètode científic. Els passos que ha de seguir tot científic són l'experimentació, l'observació dels fenòmens, la formulació d'hipòtesis, etc. Aquest procediment rigorós ha de permetre assolir uns coneixements fiables, tan propers a la veritat com siga possible. A més, en la mesura que la ciència és una activitat col·lectiva, necessita del llenguatge per a poder ser compartida. Per tant, totes aquestes exigències que guien la ciència, com és lògic, tenen conseqüències lingüístiques. Així doncs, de la mateixa manera que en el mètode científic tot és reglat, mesurat i objectiu, l'expressió lingüística de la ciència també ha de seguir aquestes màximes. És això el que justifica l'aparició de la terminologia i dels llenguatges d'especialitat, i és això també el que explica el sorgiment de l'anomenat discurs científic. Amb el concepte discurs científic ens referim al conjunt de textos científics, siguen orals o escrits. Aquests textos han de permetre la transmissió i acumulació del coneixement científic que es genera. El discurs científic segueix les característiques pròpies del llenguatge d'especialitat de la disciplina en qüestió, i per això està farcit dels termes d'especialitat d'aquest camp. Ara bé, tots els textos científics comparteixen uns trets del que anomenem estil científic. Malgrat que no són característiques exclusives del discurs científic, són força importants en aquest tipus de discurs. A diferència d'altres àmbits en què es valora l'expressivitat, la varietat, l'originalitat, en la comunicació especialitzada es valora la concisió, la precisió, la claredat. Tot seguit reflexionarem sobre algunes característiques pròpies de l'estil científic. En primer lloc, la correcció. La correcció gramatical no és, ni de bon tros, un requisit exclusiu del discurs de la ciència. Ara bé, és particularment important en la comunicació científica. Usar correctament la llengua dona prestigi a l'autor i credibilitat al text. En segon lloc, la claredat i l'ordre. Dir les coses clarament significa dir les coses d'una manera que es puguen entendre amb facilitat. El científic vol explicar les seues idees i convèncer el receptor d'això que diu. Per tant, convé ser clars, convé ser ordenats en la informació, exposar-la de forma lògica, fer ús d'una bona sintaxi, amb frases curtes, amb una sintaxi adequada. La concisió també és molt important en el discurs científic, ja que és essencial perquè el receptor comprenga correctament el contingut que es transmet. Un bon text científic evita els circumloquis, les repeticions innecessàries, els sinònims superflus i els conceptes redundants. En quart lloc, farem referència a la precisió. Les paraules i les expressions que s'usen en el discurs científic tenen un significat definit de manera exacta. Ens referim, òbviament, a l'ús de termes i fraseologia propis de l'especialitat, els quals, quan els usem, transmeten exactament allò que volem dir. I, finalment, la presentació. Els textos científics escrits han de seguir els criteris que marca el lloc on es publiquen, és a dir, les normes d'edició de la revista o col·lecció en qüestió. Depenent del context, els especialistes transmeten els seus coneixements en forma d'article, de classe, ressenya, conferència o bé de manual. Aquests diferents textos especialitzats
els podem classificar de moltes maneres. Així, segons el grau d'especialització, podem trobar textos que s'adrecen als especialistes, com una conferència o una ponència, o bé textos divulgatius que s'escriuen o es diuen per a un públic general, com ara una classe. Segons el canal tenim textos orals o escrits. I finalment, segons la funció comunicativa, tenim textos argumentatius, expositius, descriptius o bé instructius, narratius, predictius, retòrics o conversacionals. En el discurs científic, els tipus de textos més habituals són els expositius i els argumentatius. Per això, per acabar aquesta presentació, descriurem aquestes dues tipologies textuals. La finalitat dels textos expositius és informar el receptor, transmetre uns coneixements teòrics o pràctics de forma didàctica. Les característiques que el defineixen són un elevat grau d'objectivitat. Això comporta que trobem una gran neutralitat en la selecció del lèxic. L'ús de connectors, especialment els que ordenen el discurs, com per exemple, en primer lloc, en segon lloc, d'una banda, de l'altra, finalment, o bé els connectors que reformulen el discurs, és a dir, en altres paraules, i també els connectors que l'exemplifiquen, per exemple, com ara. El temps verbal característic d'aquest tipus textual és el present indicatiu, pel caràcter atemporal que té. Té l'estructura, a més, dividida en tres parts, una introducció, el desenvolupament i la conclusió. És molt freqüent dividir els apartats amb títols i subtítols numerats per tal de guiar el lector. Els textos argumentatius s'usen per a donar a conèixer el punt de vista de l'emissor sobre un tema i incidir sobre el receptor, convèncer-lo. Les característiques principals dels textos argumentatius són, en primer lloc, un elevat grau de modalització. Els marcadors de la modalització són, per exemple, les marques de primera persona del singular o del plural, l'anomenat plural de falsa modèstia. L'ús d'elements lèxics que expressen l'opinió explícita de l'autor. Però també trobarem recursos d'impersonalització, com ara les oracions impersonals o en veu passiva. L'ús dels connectors també és una característica pròpia dels tipus de textos argumentatius, especialment els que aprofiten per ordenar el discurs, com hem dit adés, en primer lloc, en segon lloc, però també altres tipus de connectors, com els d'addició d'idees. També, igualment, els connectors d'oposició, però, si no, ara bé, o els connectors que expressen una causa o una conseqüència. Per què, ja que, en conseqüència. Una última característica d'aquest tipus textual és l'estructura explicativa que incorpora en el desenvolupament tant arguments com contraarguments d'allò que s'exposa i s'explica. Amb tot, a pesar que en un text domini una tipologia textual o una altra, podrem trobar-hi fragments d'altres tipologies.